L'any 1963, la Josefina Subirachs va començar l'any sense tenir propòsits. Només sortir al balcó, va caure daltabaix i es va matar. En Jep Felip, l'any 1978, va començar sense tenir propòsits per aquell any. Què va passar? Es va ficar davant del tractor i va morir aplastat. La Carla Monsolís, l'any 1984, l'1 de gener, tampoc tenia propòsits per aquell any i va sortir al carrer i la va aixafar un carro de cavalls. No sé què hi feia aquella època, però bé, va passar això. Veient tots aquests antecedents, he decidit que era hora que jo també fes els meus propòsits per aquest any per no acabar malament. Així doncs, els meus 10 propòsits per aquest any 2025. El primer és bastant simple, més que res perquè ja ho tinc bastant encaminat. No és que sigui un especialista en llegir en anglès, no tinc un gran nivell. Com que el Pare Noel em va portar 2 llibres que tinc moltes ganes de llegir i són en anglès, m'obligaré a dedicar unes quantes hores de lectura a fer-ho en anglès, perquè si no se't rovella. I mira que tinc poc nivell, però el poc que tinc li sortiran fongs. Doncs sí, estic mirant molt poques estrenes. M'acabo mirant pel·lícules dels anys 60 en blanc i negre. Soc així, no m'atreuen les novetats. I veig que m'estic desconnectant molt del que s'estrena tant a plataformes com als cinemes. Obligar-me a anar al cinema serà complicat perquè cada vegada en tinc menys ganes, més que res perquè hi ha gent als cinemes. Però sí que mirar les novetats que s'estrenen en plataformes crec que ho puc arribar a fer. Sí, amics, ja ho vaig dir, cada vegada em fa més mandra fer directes. Perquè crec que el format a poc s'està perdent i acumula menys audiència. Però per altra banda, he de dir que també una de les coses que més m'agrada crear continguts és fer directes i que la gent pugui dir la seva, interactuar i explayar-me sense cap tipus de censura. O sigui que un dels meus objectius serà fer com a mínim un directe al mes, que ja només a finals d'aquest mes, amb l'arribada de nova temporada de Crims, tornarà Enigmes pendents, 8 capítols, 8 directes ja els tinc fets. O sigui que com a mínim això hi serà. Sí, amics, ha arribat una edat, ja estic a punt de complir els 41, en què notes que el cos, bé, ja no és com abans. No tens elasticitat, no tens força, comences a fer panxa. O sigui que he decidit que sí, que hauria de fer una mica d'exercici, no fa pas tant, n'estava fent bastant, però últimament per coses de feina ho he deixat molt apartat. Aquest el porto dient des de fa molt de temps, però no l'estic complint. Perquè sí, escric, però no acabo d'escriure mai un llibre, ja sigui novel·la, sigui assaig, m'és igual. Però tinc ganes, aquest 2025, d'intentar escriure una cosa que estigui prou bé i que fins i tot es pugui publicar o autopublicar, però que sigui una cosa amb començament i final i que sigui entretinguda. I una cosa bastant semblant, ara que tinc tot el material necessari per fer dibuixos de puta mare, ja sigui en digital o sigui en físic, resulta que és quan menys temps tinc per dedicar-li a això, al dibuix. I m'agradaria des de fer il·lustracions, que ja ho feia abans, a tornar a fer còmics. Tinc ganes de publicar nou còmic. Plantejar-ho molt bé, que sigui molt simple, que simplement faci el guió, l'storyboard i després dedicar-me a dibuixar. Però que no ho allargui tot tant, perquè començo i al cap d'un temps no puc continuar i em desanimo. Entrevistes a persones interessants. Què vull dir amb això? Que és un gènere que m'agrada molt i que també l'he deixat una mica apartat. Quan feia molts directes, cada setmana acabava fent una entrevista. I últimament, com que no faig directes, doncs no estic fent entrevistes. I m'agradaria portar gent coneguda, important, o que hagi fet coses que realment valguin la pena per parlar-hi una estona, perquè al cap i a la fi una de les coses que més m'agrada és descobrir el perquè de l'èxit de les coses, entendre com funcionen, com s'ha ocorregut allò. Doncs un dels meus objectius, entrevistar a persones que hagin fet coses xules. Sí, sé el que has pensat, no em puc entrevistar a mi mateix, que també podria, si faig un muntatge encara quedaria bé, però no em refereixo a això. Sí, tinc molts podcasts començats que no he acabat mai. Per exemple, el de Creure's la clau, que tinc ganes ja de seguir fent capítols, fer-ne la ressenya, perquè és una cosa que m'agrada molt per l'Expediente X i m'ho passava molt bé fent-lo, però també temes de temps, que no tinc temps per fer tot el que voldria. També no és podcast ben bé, és més aviat videopodcast, però les ressenyes que feia de Fantasville, dels llibres juvenils, també en tinc moltes ganes, i tinc un podcast que em sembla que mai he estrenat, que en tinc, no vull exagerar, però com 20 capítols, que està dedicat a pesadilles, ressenyes curtes als llibres de pesadilles. Això també ho tinc pendent d'estrenar i fer-ne més entregues. Per no parlar de m'encantaria tornar a fer algun, ni que fos especial, de Maleïsme Parits i de seguir fent el racó d'Agatha Christie amb la Mononoke
tinc a Fent Feina, que també està allà obert i l'he de seguir fent, o sigui que podcast per seguir-los fent en tinc un fotimer. El que passa és que he de trobar el moment. Sí, és molt trist, però després de 12 anys fent contingut a xarxa en català encara no he aconseguit cap viral, cap vídeo, cap podcast que s'hagi convertit en un petit fenomen. Cap. Piulades, alguna, però contingut, ja sigui un vídeo, un short o el que sigui, no he aconseguit mai un viral. Ja comença a ser una cosa preocupant, fins i tot. O sigui que un dels meus objectius és aconseguir un viral. I devo escriure això, un guió, perquè tinc un parell d'idees i n'hi ha una que està molt encaminada, que ja l'he començat a escriure, però l'hauria d'acabar. Tinc moltes ganes d'escriure un guió, la veritat, moltes. Després no sé què em faré, perquè segurament no es produirà mai, però bé, tinc ganes de fer un altre guió. Ja en vaig fer un, que va passar per productores, al final no va tirar endavant, però bé, sí que tinc ganes de fer-ho i provar a veure què tal d'escriure un guió complet i intentar-lo moure una mica. Com veieu, tampoc són grans propòsits, són propòsits bastant realistes perquè no em vull flipar, sempre hi ha temps per flipar-se, però sempre més endavant, no ara, i tinc ganes que funcioni, deixant de banda que he de seguir amb totes les meves feines, tot el que estic fent, perquè si no, no sobreviuria, no, viuria sota un pont, i els ponts ja estan coberts, hi ha molta gent i ja no hi cabem. O sigui que a veure si puc seguir fent les meves feines i alhora tirar endavant tot això que m'he proposat. Esperem que sí. 2025, sigues bo amb mi, sisplau.